Es el primer título que está en juego de la temporada y los dos equipos queremos ganar, ¿no? Pero eso no va a tener nada que ver con el desarrollo de toda la temporada, ¿no? Bona nit, Javier Mascherano sempre sol oferir-nos paraules molt sàvies durant les rodes de premsa i avui ho ha tornat a fer per l'argentí, tant si es guanya com si es perd aquest diumenge i tota la Supercopa d'Espanya. De fet, el resultat no ha d'influir en la resta de la temporada. L'equip al complet s'ha entrenat avui, s'han retrobat a la sessió d'entrenament a la ciutat esportiva. També hi eren Piqué i Busquets, que han fet treball específic per les molèsties que van patir durant el partit amb la selecció. La principal novetat ha estat el retorn de Dani Alves. Ja hi són tots per preparar a fons la Supercopa d'Espanya. La primera parada és Madrid al Bernabéu, un escenari on Pep Guardiola no coneix la derrota. 4 partits disputats, 3 victòries i un empat. I no us perdeu el programa especial que Barça TV emetrà aquesta nit, avui a partir de les 11, amb les millors imatges de la gira del Barça pels Estats Units. Al Barça Notícies d'aquesta nit podreu veure un tastet del reportatge. I en seccions veurem l'entrevista que li hem fet a un dels nous reforços del Barça a l'Esport. Es tracta del brasiler Gabriel, que arriba procedent de l'Inter Movistar. Ha parlat de les seves sensacions durant els primers dies de pretemporada amb el seu nou equip.